Vicepresidenta, president de les Corts, companys de govern valencià, magnífics rectors, representants de la societat civil, tant també agents econòmics, sindicats, socials... En definitiva, moltes gràcies a totes i a tots per estar avui ací presents. I també donar-li les gràcies a primer lloc a Fòrum Europa Tribuna Mediterrani per donar-me l'oportunitat de poder dirigir-me a tots vostès i aventurar una estona de reflexió i diàleg. També, com no pot ser d'una altra manera, doncs donar les gràcies al patrocinador Bankia perquè ajuda a que aquest tipus d'actes es puguen anar desenvolupant i, com no pot ser d'una altra manera, moltíssimes gràcies a Paco per la teua presentació i sobretot per la teua amistat, perquè sense la teua amistat haguera estat impossible el que hagueres pogut dir el que has dit. Vaig a començar en una frase que quan era docent pues, m'agradava comentar moltíssim. És una frase que traduïm del grec i que normalment reflexionàvem a l'escola, no? A classe, a l'institut. I dia, tot allò que costa és bonic i valuós. He de dir-los que el repte paga la pena. I els puc dir, alt i clar, que el Consell treballa i treballarà per revertir una situació a la que mai hauríem d'haver arribat amb una gestió mínimament digna dels recursos que disposem com a territori. A tot l'equip que conformem la Conselleria d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball, ens toca bàsicament la tasca d'incidir en quins són els valors sobre els que hem de basar la transformació del model de desenvolupament, amb una interacció contínua amb la resta de conselleries, agents socials, econòmics, culturals, en qui hem de ser capaços de generar sinergies. Cal recordar que un dels eixos de l'acord del Botànic, concretament el quart, advoca per un canvi de model productiu. Un canvi, o millor dit, una transformació del mateix que recolze en altres valors i principis, perquè la transformació i la renovació del teixit productiu valencià és una peça clau del nostre futur. Fins ara, jo crec que podem dir, sense temor a equivocar-nos, que als valencians i valencianes en els últims 20 anys no ens ha anat massa bé, relativament parlant, tot en comparació amb la mitjana estatal i europea. I així vull donar 5 dades. L'indicador del Producte Interior Brut per càpita a la Comunitat Valenciana es situa un 11,2% per davall de la mitjana espanyola en 2015, front al 10% en què ho feia en 2007 i el 4,7% en l'any 2000, posant de manifest la nostra pèrdua continuada de potencial econòmic en comparació amb el conjunt estatal. També el nostre nivell d'atur és superior ja en més de 460.000 valencianes i valencians. Estan en l'atur, la qual cosa suposa una taxa del 21,5%. A més, la taxa d'atur juvenil, que supera el 46%. A més, els fruits del creixement econòmic, tant a Espanya com ací, s'estan distribuint d'una forma clarament injusta i desigual, com ho demostra l'índex de Gini o que, per exemple, un 34,7% dels valencians i valencianes viuen en llars amb taxa de risc de pobresa o exclusió social, 8 punts percentuals més que en 2009 i 5 punts i mig per sobre de la mitjana estatal. Cal parlar també d'infrafinançament o de l'infrafinançament que patim. I, a més, cal sostenir que necessitem un nou model de finançament autonòmic. L'actual model és profundament insolidari i està provocant greus desigualtats entre els diferents territoris d'Espanya. L'actual model de finançament és insuficient, o demostra el grau d'empobriment que patix la societat valenciana. La manca de recursos està afectant greument el dia a dia,
la sanitat, l'educació i els serveis socials, pilars de l'autonomia del benestar, se senten contínuament agredits. També les polítiques de foment dels sectors productius han sofert retallades continuades. El model és a hores d'ara insostenible. És per això que reclamem simplement, i ho repeteix, simplement un model just. I encara sentim que ens demanen des del govern central, concretament des del Ministeri, que retallem més. I per últim, jo diria que també s'evidencia el nostre endarreriment en la manca d'infraestructures necessàries que li donarien un impuls bàsic al desenvolupament de l'activitat productiva. I simplement posar el cas que de tots és conegut com és el corredor mediterrani. Caldria que afirmàrem, doncs, que al nostre territori tenim un problema que no és conjuntural o derivat de la crisi, sinó més bé un problema estructural, associat a un model econòmic basat en processos productius amb baix contingut en coneixement i capital humà, amb baixos nivells de productivitat i innovació i que provoca nivells salarials baixos i, a més, comptem amb un estoc de capital fonamentalment públic molt reduït que limita els guanys de productivitat del sistema. Per això, hem de reflexionar sobre quins són els principis en els que ens hauríem de basar per a tenir èxit en eixa transformació del model econòmic. I les preguntes que hem de fer haurien de ser: en quina direcció volem anar? L'economia ha de ser més ecològica i sostenible? L'economia ha de ser més social i justa en el repartiment? El focus de la competència ha d'inclinar-se cap a la cooperació, cap a una economia solidària? Hem de veure en l'economia persones i no sols rendibilitat econòmico-financera? En aquests moments, jo diria que hi ha un consens acadèmic, polític i fins i tot a nivell de carrer en què el nostre model de desenvolupament a hores d'ara necessita una transformació radical. I això està estretament vinculat amb la demanda del poble valencià que vol una altra manera de governar. I així ens ho ha exigit. Hem de canviar la perspectiva, la manera de fer i d'actuar. La bogeria és fer la mateixa cosa una vegada i una altra esperant obtenir resultats diferents, tal com deia Albert Einstein. Hem d'anar cap a un model de desenvolupament sostenible. En un món finit, el creixement no pot ser infinit. Un model de desenvolupament sostenible ha d'estar basat en un canvi cultural molt profund, fonamentat en els valors de la dignitat humana, la solidaritat, la sostenibilitat ecològica, la justícia social, la transparència i la participació democràtica. I amb una manera de governar propera a la gent, amb les portes obertes de les institucions a qualsevol persona que tinga alguna cosa que dir i que aportar. Perquè la cooperació i la col·laboració ha de guiar el nostre dia a dia. Jo crec que el creixement econòmic vàlid, que ens acostarà al nivell de les economies més avançades del nostre entorn, ha d'estar basat, i torno a repetir-ho, en un desenvolupament sostenible, en contraposició al model de creixement anterior, basat en activitats especulatives i centrades en el curt termini, és a dir, negocis molt rendibles per a alguns particulars, però amb poca visió de futur i benefici per a la majoria de la gent, enfrontant el benefici individual al col·lectiu. Diferenciem, doncs, el concepte de negoci centrat en la immediatesa del benefici del concepte d'empresa, centrat en la continuïtat a llarg termini i verdader motor de prosperitat. I per això no hem de perdre mai de vista quina és la nostra realitat socioeconòmica per tal de lluitar per millorar-la. En aquest sentit, cal recordar, i tots vostès saben,
que quasi el 88% de les empreses valencianes tenen menys de 10 treballadors. Els valencians i les valencianes sempre hem demostrat ser bons gestors d'allò xicotet, d'allò més pròxim. I amb aquest bagatge i amb aquesta experiència, ara el repte que ens proposem és invertir en tecnologia i en innovació, perquè la xicoteta i mitjana empresa, el veritable motor del teixit productiu del nostre país, genera uns productes de qualitat i amb més valor afegit que ens permeten competir en aquest món global. L'aposta del Consell per un nou model productiu i econòmic amb rostre humà, orientat a la cohesió social, a la innovació i a l'ocupació estable i de qualitat, no és una iniciativa aïllada en el nostre context internacional, sinó que s'emmarca dins d'un moviment molt més ample. I això ho corrobora, per exemple, el recent dictamen del Comitè Econòmic i Social Europeu de setembre de 2015 sobre l'economia del bé comú, un model econòmic sostenible orientat a la cohesió social, amb la finalitat d'avançar cap a una economia més ètica basada en els valors i en els assoliments de les polítiques de responsabilitat social. Tot en coherència amb l'estratègia Europa 2020, en la mesura en què el model econòmic ha de construir un sòlid sistema social i econòmic que puga donar a la societat civil europea protecció i desenvolupament, al mateix temps que es fomenta la innovació social i l'empreniment. Per altra banda, també l'any 2015 han tingut lloc dos esdeveniments de primer ordre mundial i que crec van a marcar les polítiques públiques i l'agenda dels governs tant central, autonòmics i locals, així com de les empreses i de tots nosaltres, amb un horitzó que apunta cap al 2030 i més enllà. Estic referint-me a dos esdeveniments que van tenir lloc en l'últim quatrimestre de l'any 2015. Per una part, la reflexió dels anomenats 17 Objectius de Desenvolupament Sostenible per la ONU, en setembre de 2015, que el govern valencià ja ha posat en la seva agenda global per al desenvolupament sostenible, i he de dir que aquesta nova agenda és transformadora perquè fixa uns objectius i unes metes que afecten a les causes de la pobresa, la desigualtat i la degradació mediambiental. I per una altra, la cimera de París, al desembre de 2015, on es va arribar a un acord programàtic entre 195 països per fer front a l'escalfament de l'atmosfera. Representa un pas important i prometedor cap a un món amb baixes emissions de carboni i resistent al canvi climàtic. També envia un senyal clar als responsables polítics i empresaris perquè abandonen els combustibles fòssils i invertisquen energies netes i processos d'adaptació. Perquè, en definitiva, aquests dos grans acords que s'han adoptat en el 2015 estan portant a la primera línia de treball el concepte de sostenibilitat, que va a convertir-se en un factor contrastat de rendibilitat econòmica i social per a les empreses i les economies territorials. I quina és la posició actual del nostre territori en el context d'eixida de la crisi? En primer lloc, hem de tenir en compte que la productivitat industrial valenciana es situa 15 punts percentuals per davall de la mitjana de la indústria espanyola, 40% per davall de la indústria madrilenya, 22% per davall de la basca, i estem en penúltima posició de les comunitats autònomes espanyoles. En coherència lògica, amb eixe índex de productivitat, els nivells salarials mitjans que disfruten els valencians i valencianes es mantenen de forma estructural un 11-12% per davall de la mitjana espanyola i, en el cas dels salaris del sector industrial, un 15% per davall. Escletxa esta que s'amplia fins al 23% en el cas de Catalunya, fins al 77% en el País Basc i 52% en el cas de Madrid. En segon lloc,
El món va eixint de la crisi amb un renovat esperit industrialista. Es parla per tot arreu de reindustrialització. Els països avançats es rearmen per tal d'actualitzar la seva base productiva. El paradigma precrisi ja no és vàlid. És a dir, fer recerca als països desenvolupats i externalitzar la manufactura a països tercers no és sostenible, ni per motius socials ni econòmics. Produir a la Xina cada cop és més car i innovar en la distància és ineficient. La innovació, en efectiva, és efectiva en conglomerats locals que acullen centres de recerca i desenvolupament i plantes de manufactura en els quals el coneixement es transferisca ràpidament dels uns als altres. També Xina comença a ser ja un mercat de consum i no tan sols de producció. Així, per exemple, es preveu que la seva inversió en recerca i desenvolupament supere la dels Estats Units en l'any 2020. Per altra banda, també a hores d'ara es dona un fenomen de retorn de les activitats productives als països desenvolupats, la qual cosa és una oportunitat que no hem de deixar passar. L'opció d'estar o d'apostar per la reindustrialització esdevé estratègica front als serveis que, si bé és de veres que tenen un major impacte en la creació d'ocupació a curt termini, per altra banda, pateixen una certa dificultat en la seva capacitat d'innovació i aplicació de tecnologies i tecnificació com té la indústria. I sense la indústria no pot avançar el desenvolupament econòmic d'un territori. Pot reduir-se el tamany i la dimensió industrial d'un espai, i això ha passat per tot arreu. Però hi ha un mínim que garanteix la continuïtat del creixement econòmic. Exemples tenim des dels Estats Units fins al País Basc. Perquè, a més, sabem que optar per una política del foment de la indústria té avantatges, ja que les manufactures constitueixen un gran demandant de serveis avançats. La indústria és clau en la investigació tecnològica, que és la base del progrés tecnològic. També sabem que la indústria és molt important en el conjunt de les exportacions. Així, també el creixement de les economies dels països emergents oferirà al nostre territori major oportunitats per a l'exportació. També hem de tenir en compte les noves oportunitats de desenvolupament industrial en nous camps com són la nanotecnologia, la robòtica o la impressió en 3D. Així, com les noves tecnologies per a la producció d'energia alternativa i lluita contra el canvi climàtic. Perquè és palès que els països que volen liderar l'economia global no escatimen esforços en tecnificar la seva indústria. Crec que per a ser com els líders hem de fer el que ells fan, no el que diuen que fan. Efectivament, encara l'ortodoxia econòmica continua propugnant la no intervenció dels estats en l'economia. Països com Finlàndia, Alemanya, Estats Units, Japó o Corea del Sud, per posar només alguns exemples, destinen parts molt substancials dels seus pressupostos públics a impulsar la recerca i el desenvolupament per al seu teixit industrial. Com diu l'economista Mariana Mazzucato en l'Estat emprenedor, es posa en evidència l'esforç d'aquests països no només en desenvolupar la seva base científica, sinó en assegurar que aquesta base dona lloc a una indústria potent en el món. D'acord amb tot això, és pel que estem impulsant l'emprenedoria innovadora i de base tecnològica a través de diferents programes i actuacions, entre els quals destaca el foment de l'ocupació emprenedora en projectes innovadors, les ajudes al foment del treball autònom, els programes de microcrèdits de l'IBF i els diferents programes de suport a l'economia social i sostenible, o també a través de l'IBASE, on es desenvolupen el Pla d'I+D Empresarial i el Pla d'Innovació Empresarial. Perquè hem de ser conscients
que malgrat créixer en els mercats internacionals i tenir una economia fortament exportadora, el País Valencià eix de la crisi amb un model competitiu low cost. Hem seguit un ajust passiu a la crisi, com altres vegades ja ha succeït. El pes relatiu de les indústries d'alta tecnologia és encara molt baix. I si venem als mercats exteriors i l'economia valenciana ha recuperat part de la productivitat perduda en la darrera dècada, no és bàsicament per un increment del valor afegit, sinó perquè hem expulsat milers de persones del mercat de treball, estructurant els costos a la baixa en la famosa devaluació interna. En definitiva, podem concloure que és desitjable impulsar un procés de reindustrialització que compte amb mesures horitzontals i sectorials al mateix temps, que incidisca en la internacionalització de les nostres empreses, en la necessitat que les mateixes agafen múscul i en la innovació. Hi ha un clar consens internacional en què la innovació és la base del creixement econòmic dels països i la garantia del seu benestar. Però la innovació no és un procés lineal. No és cert que el coneixement es genere en un tipus d'institució, universitat o centre de recerca i siga immediatament capturat per l'empresariat local i transformat en avantatges competitives i creixement econòmic de forma espontània. Al contrari, la innovació és un fenomen social, complex, interactiu entre multiplicitat d'actors científics, enginyers, emprenedors, pimes, grans corporacions, institucions públiques, capital risc, mercats financers, societat civil. Un sistema d'innovació efectiu és aquell que genera sistemàticament nou coneixement, té la capacitat d'implementar-lo o transferir-lo i el converteix ràpidament en creixement econòmic en la proximitat. Per tant, ha d'existir una certa massa crítica, una densitat suficient d'aquests agents, un equilibri entre ells i uns sistemes d'incentius públics i privats que facin possible el trànsit ràpid del coneixement al creixement. Assignatura que jo diria tenim pendent perquè generem coneixement, això és de veres, i no poquet, però ens costa implementar-lo molt ràpidament. I eixe és el camí que hem encetat i hem començat a treballar des de la Conselleria i des del Consell. En eixa línia, els he de dir, en la línia de reindustrialització, la Conselleria compta per a l'any 2016 amb 14 milions d'euros en plans de millora per a la indústria i amb més de 45 milions d'euros per a la innovació. Sabem que són pocs diners, però l'objectiu del Consell és incrementar aquestes aportacions amb la idea de potenciar la nostra economia productiva. Ara bé, esperem que el govern de l'Estat faci la feina que li toca i visibilitzi d'una vegada per totes aquest trosset de món en pro del benestar dels que hi vivim. També és molt necessari i cabdal impulsar un model de relacions laborals que revertisca el procés de precarització laboral amb la col·laboració dels agents socials, a la fi de millorar les condicions de treball, la qualitat de l'ocupació i la seguretat del treball. He de dir-los que estem intensificant la prevenció de riscos laborals en les empreses i l'economia submergida. Des de l'INVASAT i la Direcció General de Treball s'està actuant amb fermesa per apropar-nos a la idea de la tolerància zero amb els accidents laborals. Les empreses han començat a rebre un certificat personalitzat que els informa de les incidències que en matèria de riscos laborals han tingut en els últims temps. No amb una idea coercitiva, i sí amb la intenció de despertar l'atenció de l'empresariat que aspira a mantenir eixe currículum d'incidències immaculat, tot mentre al mateix temps s'exigeix el compliment estricte de les normes de seguretat laboral. Perquè el desenvolupament econòmic ha d'aconseguir
ocupacions de qualitat. En esta dimensió, he de posar en valor el programa Avalem Joves, que acabem de posar en marxa, una aposta clau per a generar noves oportunitats d'ocupació i formació per als nostres joves i joves, afavorint la seva ocupabilitat i l'aportació de talent cap a les pimes. El pla, destinat als joves i a les joves menors de 30 anys, contempla accions d'acollida, orientació laboral i tutoria, tallers d'habilitat bàsiques i transversals, accions formatives, ajudes a la contractació. Es preveuen tres itineraris bàsics i un conjunt d'actuacions que poden arribar a més de 80.000 beneficiaris, comptant amb un pressupost de més de 205 milions d'euros per al quadrienni 2016-2020. Un ambiciós pla que pretén evitar que els nostres joves continuïn fugint de sa casa per trobar fora un lloc de faena que per llei haurien de tenir. Un pla que vol donar opció a totes les persones joves, les que estan fora, les que acaben ara els seus estudis i les que no han tingut la sort de poder estudiar. Perquè el nou model de creixement econòmic ha de tenir com a requisit la creació d'ocupació de qualitat i ha de millorar la formació dels treballadors i treballadores i l'eficiència del mercat de treball, la qual cosa ens obliga a la modernització i millora del funcionament del Servef i a una gestió òptima dels seus recursos. I ho tenim que dir, és a dir, com demostra la recent notícia de l'alçament de la suspensió dels 60 milions d'euros de l'anterior programa operatiu i la felicitació per part de la Comissió Europea a la nova forma o noves formes de treballar i planificar del Consell. Però no sols anem a quedar-nos ahir. Volem que totes les persones puguin accedir al mercat de treball. És per això que la gent major de 30 anys i especialment els sol·licitants d'ocupació que porten més de 12 mesos en l'atur hauran de ser objecte d'un pla integral d'acció. Per aquest motiu, s'ha engegat un grup de treball per a dissenyar el que va ser el pla Avalem Experiència per a persones amb edats compreses entre 30 i 65 anys, dirigit a generar ocupació en eixe estrat de la població. Preveiem una inversió en aquest pla de més de 60 milions en caràcter bianual. Aquesta forma d'entendre el model econòmic és, per tant, inclusiva amb tot tipus de col·lectius i ha de basar-se en una relació constant i intensa entre el sector productiu i educatiu, especialment amb la FP i les universitats. I totes aquestes actuacions, faltaria menys, des del diàleg social, com a instrument clau per a millorar les condicions de treball i l'articulació de les polítiques públiques, amb les consultes oportunes i significatives amb els interlocutors socials i deixant marge per a la necessària anàlisi i la necessària integració de les propostes en els processos de presa de decisions. També l'energia ha de ser un factor clau en la transformació econòmica i social del nostre futur més immediat. Un tema molt important i que serà revolucionari en els propers anys. Estem impulsant com una opció estratègica un nou model energètic que siga sostenible i capaç de compatibilitzar el progrés i la preservació del medi ambient. Per això estem treballant en l'elaboració del Pla Energètic 2020. A hores d'ara ja s'han adoptat mesures concretes orientades a la implementació, desenvolupament i utilització de fonts de producció d'energia alternatives en l'àmbit industrial. I a més, a nivell regulatori, mitjançant la Constitució al desembre de 2015 de la Taula de l'Autoconsum al País Valencià, en la qual es troben representants dels principals agents del sector, administració pública, companyies elèctriques, associacions empresarials i xicotets instal·ladors. També el suport a la cogeneració es considera ha de formar part fonamental de la nostra política energètica i industrial per la seva contribució a la reducció de costos energètics,
millora de l'autosuficiència en generació elèctrica i compliment d'objectius mediambientals. Així mateix, respecte al pla eòlic, estem ultimant els expedients que no han estat executats d'acord amb les condicions imposades als promotors. Però també els he de dir que el camí no està lliure d'entrebancs. Amb el nou model retributiu nascut de l'última reforma elèctrica de l'Estat sobre l'autoconsum, el foment de les energies alternatives ha patit una frenada considerable, ja que ha donat lloc a un escenari en el qual la viabilitat econòmico-financera d'aquest tipus d'energia, a més d'incert, és menys atractiu. Necessitem, ja i en termes clars, un canvi de govern perquè això no ens afecti tan negativament com està afectant-nos. Així i tot, he de dir-los que en el 2016, en plans d'acció d'estalvi i eficiència energètica i suport a les energies renovables, anem a invertir més de 6 milions d'euros. Però, a més, com que nosaltres hem de donar exemple, anem a posar en marxa un pla pilot d'estalvi i eficiència energètica al mateix complex administratiu 9 d'octubre de València, amb la incorporació de sistemes d'energia renovable. Estem treballant el projecte. I també he de dir-los que hem canviat la manera de contractar l'energia per a la Generalitat, introduint en l'acord marc que donarà pas als plecs de condicions clàusules que donen possibilitat a que les xicotetes i mitjanes empreses i cooperatives comercialitzadores arrelades al nostre territori tinguin possibilitats d'adjudicació en la licitació. Així com potenciar la generació elèctrica distribuïda afavorint la compra d'energia en centrals situades al País Valencià o a una distància màxima del nostre territori de 50 quilòmetres i que el tipus d'energia subministrada provinga en la major mesura d'energies renovables. Sembla que és evident que el model productiu valencià actual es basa en els serveis i el turisme, amb una agricultura residual i una indústria que ha perdut protagonisme. La gran dinamitzadora havia estat la construcció. Les opcions triades pels governs anteriors i les seues decisions han deixat una herència molt pesada, pesadíssima des del punt de vista reputacional i també molt negativa des del punt de vista financer. Per tant, s'imposa un canvi de rumb i això significa, en la nostra realitat territorial, la necessitat de llançar una aposta clara pel suport, i ho torno a repetir, del nostre teixit productiu compost majoritàriament per autònoms, microempreses i pimes, per la reindustrialització dels nostres sectors tradicionals i per l'impuls dels sectors i activitats emergents, de manera que el sector industrial arribi a representar mínimament i en molt pocs anys un 20% del valor afegit brut valencià. Per una indústria rendible productivament, ecològica i internacionalitzada, per l'eficiència energètica i les energies renovables, per la innovació com a instrument fonamental per fer-nos guanyar productivitat i per un model de comerç equilibrat que doni suport al comerç de proximitat, revitalitzi el centre de les ciutats fent-les més sostenibles i habitables. Ara bé, canviar el model productiu d'un país no és tasca fàcil. Cal la combinació de molts esforços públics i privats, la cooperació, la implicació dels agents socials, mesures estratègiques i una decisió de treball amb visió de futur. El boom de la construcció de principis del segle XXI, el predomini dels serveis, del turisme, els grans projectes que volien articular tot això, mentre s'abandonava la indústria i l'agricultura, ens han conduït a una assignació nefasta de recursos públics i privats que han situat els valencians i les valencianes en posicions d'endarreriment per sota de la mitjana en tots els indicadors de renda i benestar. Hem de potenciar tant el sector industrial, però també l'agricultura, els serveis, el turisme
i fins i tot la construcció, centrada en la substitució i la rehabilitació d'edificis i en el naixement de la domòtica aplicada, i promoure una modernització ecològica. En definitiva, reorientar el conjunt del sistema productiu valencià amb un sentit clar del valor afegit i la qualitat, la competitivitat des de la cooperativitat, la innovació tant de producte com organitzativa, la visió estratègica en el món de la globalització i la revolució tecnològica per afavorir la productivitat no tan sols a partir de costos laborals baixos. I per a tots els sectors, perquè també els sectors anomenats tradicionals poden i han de ser innovadors i molt productius. En aquest sentit, creiem que el foment i la protecció de l'economia social de mercat ha de tenir un paper més protagonista, com a model que aposta per les persones, ja que conjumina la creació de llocs de treball estables i de qualitat amb un creixement sostenible. En coherència, portarem endavant un pla integral de millora del grau d'implantació de l'economia social, perquè l'austeritat en la inversió tecnològica i de capital humà ens condemna a jugar en la segona divisió tant en l'àmbit europeu com en el global. I hem de dir ben clar que no volem formar part dels perdedors de la globalització ni de la divisió de treball al si de la Unió Europea. El País Valencià ha d'afegir-se a les àrees més dinàmiques del seu entorn, perquè tenim empreses dinàmiques i productives que ens mostren bones pràctiques empresarials en diverses activitats i, per tant, s'han de recolzar com exemples a seguir per la resta, ja que demostren que es pot triomfar amb el talent i l'esforç. A partir d'una massa de xicotetes i mitjanes empreses, els hem de donar suport per a guanyar rendibilitat productiva, guanyar major dimensió i que enceten també el camí de la internacionalització. És per això que estem enfortint i dimensionant la xarxa exterior de la Comunitat Valenciana, així com la formació en matèria d'internacionalització. Volem també exportar la nostra cultura per guanyar en credibilitat, visibilitat com a territori i també en rendibilitat econòmica. En aquest sentit, fa tan sols un mes, el meu company, el conseller d'Educació, Vicent Marçà, i jo, és a dir, la Conselleria de Cultura i Economia, vam presentar el Pla Valencià d'Internacionalització de les Indústries Culturals i Creatives amb l'objectiu de fer visible la creativitat cultural valenciana en l'àmbit internacional, i que no és poc, o no és poco, i tenim la possibilitat de posar-nos en el món, en l'àmbit cultural. És evident que necessitem repensar les polítiques aplicades fins ara, perquè s'han d'avaluar des del rigor, l'eficiència en l'ús dels recursos disponibles i l'explotació intel·ligent de les nostres capacitats, en un escenari caracteritzat per les restriccions pressupostàries que imposa la consolidació fiscal. En altres períodes de la nostra història, el poble valencià ja ha demostrat la seva capacitat d'adaptació als canvis estructurals que han tingut lloc. Sens dubte, podem dir que apostem de manera clara i ferma per la regeneració democràtica i el disseny d'institucions inclusives que mitiguen els efectes negatius de l'economia de mercat. Un d'ells és la creixent desigualtat que no pot ser justificada de cap manera i contra la que hem de lluitar, ja siga mitjançant un estat de benestar més protagonista, ja siga millorant el nostre sistema educatiu i la formació de totes les persones, com a bases de l'economia del coneixement que permeta comptar, a la fi, amb una societat més cohesionada i amb més igualtat d'oportunitats, en definitiva, una societat més inclusiva. Ja acaba. Els reptes mai són fàcils, però amb el treball conjunt pense que els podem fer realitat. I em ve al cap un pensament de l'economista basca Miren Etxezarreta, que comparteix plenament, i per acabar vaig a llegir-los. Sens dubte, treballar pel benestar comú suposa feina
dedicació, sovint disgustos, moltes frustracions, problemes abundants. Malgrat tot, una vida amb un interès, fins i tot amb una il·lusió per la justícia, la fraternitat, la igualtat, el bé comú, en una paraula, és incommensurablement més rica. I la persona que la viu, molt més feliç. Que al cap i a la fi és el que ens importa. Buscant la felicitat de tots, l'ésser humà, malgrat tots els problemes, no es tracta de negar-los, troba la seva pròpia felicitat, molt més que els qui només pensen en el seu propi confort o èxit personal. Moltes gràcies.